des de fa 2 anys corro la Marató de Barcelona recaptant abans diners per la investigació que es fa a l'hospital sobre la diabetis infantil. Això em produeix una extraordinària animositat. O sigui, el retorn que em dona això que estic fent és enorme. Convé, quan ets gran, tenir il·lusions i tenir projectes. O sigui que és molt important, això, molt important. La qüestió física i la qüestió anímica està íntimament lligada. Jo tinc la sort, he de dir-ho perquè és així, que físicament em trobo bé. I això em permet també anímicament trobar-me bé, poder tenir projectes, poder tenir il·lusions. Malauradament, la societat veu a la gent gran com que ja no és productiva, com que ja no és útil, i és ben cert que suposa una càrrega per la Seguretat Social, és ben cert. I és ben cert que també suposa, en molts casos, una càrrega per la família, és evident que és així. Però si la gent gran se li dona l'oportunitat de poder desenvolupar activitats, no se'n fa de gran. O sigui, aquesta és la qüestió. Es podrà fer gran amb els anys, però si mentalment té il·lusions, si té objectius, si té alguna cosa que li inspiri, no es farà gran. He de dir que sonarà, no sé com sonarà això, però a mi això que he fet aquests 2 anys em dóna la impressió que des que ho faig soc millor persona. Aquesta és la realitat.